Recordar les dates significatives, això, que des del comitè tenim molt clar que SANACBA comença molt el manifest de manera conjunta. Prou complicitat de la Unió Europea amb l'ANACBA, que milícies sionistes i més tard per l'exèrcit israelià. El dret internacional reconeix el dels pobles sotmesos a la colonització estrangera. I ferit inflexible del poble palestí en la seva lluita legítima per la llibertat. SANACBA no comença en 1948, sinó que...